Gràcies, senyora presidenta, honorables consellers, diputats i diputades. La veritat és que sembla que pugem a aquesta tribuna diverses vegades en aquests últims dies per parlar pràcticament del mateix, però el pitjor de tot, per no parlar de res. No sé si m'explico. És a dir, per sentir posicionaments de retòrica pura i dura, per sentir partits que diuen una cosa i la contrària amb dintre del mateix minut dintre d'aquesta tribuna, partits que volen suspendre o suprimir uns impostos, que es compleixi un dèficit, que no hi hagi retallades, però a més que es queixen de que hi hagi un xec nadó, però que es queixen de que el treguin. Senyor López, això ja és el triple mortal amb tirabuixó. És a dir, que el dèficit es compleixi, que no hi hagi retallades, que es baixin tots els impostos que es puguin. A més, quan es dona el xec, vostès el critiquen, jo també, i quan el treuen diuen que el senyor Duran i el senyor Zapatero ens han tret el xec nadó. Fem una mica de seriositat. Després la gent s'indigna, no m'estranya. Si és que fem uns discursos impossibles a quadrar per qualsevol persona en dos dies de front. Per tant, siguem una mica seriosos. L'altra part, ve aquí un tripartit i ens proposa que es compleixi una sèrie de lleis que han estat governant fins fa quan? Fins al novembre? Que es compleixin les lleis que no han complert vostès. A mi em sembla molt bé, benvinguts també. Però home, la veritat és que dona la sensació, arribades a aquestes hores d'aquest ple, que hem perdut una mica el nord. Per tant, jo crec que estaria molt bé que recuperéssim una mica de sentit comú, que si hem de fer un debat pressupostari serem els primers a dir a on hem de pujar, a on hem de baixar, i cadascú és legítim fer les seves propostes, però fer propostes, brindis al sol, tirar buixons com fan alguns, i després fer aquests pactes i portar aquestes propostes, sincerament, què aportem en el debat polític? Què estem aportant? A què estem jugant? Per tant, jo sincerament, confio en els principis que hi ha aquí? Sí. De fet, Ciutadans, juntament amb alguns grups del tripartit i d'altres grups de la cambra, hem pactat algunes qüestions, hem fet mocions. Per tant, és bo l'esperit d'aquesta moció? Sí, però els hi demanaria, sisplau, amb tota la humilitat del món, de veritat, aplicant-me el compte, el primer de tots, per mi mateix, però que aquests debats que fem de coses impossibles, al final només provoquen frustració, debats absurds, i que la gent encara pensi que els hi prenem el pèl. Per tant, votarem a favor, perquè els principis del que aquí es diu hi estem d'acord, però quan algú proposa alguna cosa, que miri què proposa i què ha fet, i quan algú protesta contra alguna cosa, que miri què defensa i si és possible el que defensa. Jo crec que és el mínim que ens podem demanar tots plegats. Jo el primer, el nostre grup el primer, i després si pot ser la resta de grups. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyors diputats i diputades.